Mataró, Mollet, Rubí i Terrassa són altres ciutats entre les que es troben també Vilanova del Camí, una de les més castigades per l'atur. Les ciutats entre 10.000 i 50.000 habitants van ser les més castigades per l'atur l'any passat, amb un 12,3% de població aturada de mitjana, segons el mapa de l'atur a Catalunya 2009 que ha publicat Comissions Obreres. Segons l'estudi de Comissions Obreres, Vilanova del Camí, amb un 19,7% a la nostra comarca de l'Anoia, forma part de les ciutats mitjanes que són les més afectades, amb un nivell d'atur proper al 20% de la població. Quasi el mateix li passa a poblacions com Badia del Vallès, amb un 18,3, i altres més grans, amb més de 50.000 habitants. Destaquem els casos de Mataró, amb 15,4, Mollet del Vallès, amb un 14,7, Terrassa, amb un 14,2, i Badalona, amb un 13,9. A l'altre extrem hi ha els municipis més petits, amb 500 habitants, que gairebé tenen una plena ocupació, amb un nivell del 6,1%. Els municipis una mica més grans, entre 500 i 2.000 habitants, tenen una mitjana de 8,2 d'atur i són els que mostren una menor incidència de l'atur. Per això, Facivent ha exigit al govern que posi en marxa les mesures necessàries en els territoris afectats per l'atur. D'altra banda, la portaveu i secretària de Comunicació de Comissions Obreres, Dolors Llobet, ha dit que no necessiten receptes per abaratir l'acomiadament, sinó finançar a les empreses per crear nous llocs de treballs i exigir més treball. Respecte a la cimera del Pacte Català contra la Crisi, la portaveu ha dit que Comissions Obreres assistirà i ha reafirmat la seva idea de prioritzar les mesures a curt termini, que el pla ja conté, perquè no segueixi augmentant la desocupació. Com veiem, les comarques centrals presenten la taxa més elevada d'atur, amb un 13%. En segon lloc, se situarien les comarques de l'àmbit metropolità i el Camp de Tarragona. La seguirien les comarques gironines i les Terres de l'Ebre. I en últim lloc estarien les terres de l'àmbit de Ponent i de l'Alt Pirineu i Aran. Podem afirmar que les comarques que actualment estan presentant nivells més elevats d'atur coincideixen amb les que han tingut un creixement més important de població resident. Serien el Garraf i el Baix Penedès, sobretot. D'acord? Si veiem l'impacte de l'atur a nivell municipal, aquest fet es constata perfectament, no només a nivell comarcal, sinó a nivell municipal. Exigim de nou al govern de la Generalitat que posi en marxa aquestes mesures adreçades especialment als territoris que estan patint en major mesura l'impacte de la crisi i en forma, diguem, d'atur i de pèrdua d'ocupació.